Només tres dels cinc directors convocats van presentar-se a l'Esbarjo Verdi dissabte a la tarda per fer una petita explicació sobre el seu curtmetratge. Tot i això, les seves petites obres van provocar als molts espectadors l'efecte que buscaven. Desesperació, suspens, ensurts, angúnia i terror en estat pur. Però només un d'ells, Andy Muschietti, es va endur el galardó amb el curtmetratge Mam. Després es va fer entrega dels dos Premis Odri en reconeixement a la trajectòria professional de Joan Bosch, dibuixant de còmic i il·lustració de qui destaca la seva importància internacional i les seves històries de terror i misteri. I també a Jorge Grau, director de la pel·lícula No profanar el sueño de los muertos, una de les millors aproximacions al gènere de zombis mai fetes en el cinema, obra que tenia el seu lloc al festival a la sessió de les 8 del vespre.